buscaré el màxim comú divisor de 18, 30 i 54. Primer factoritzem el nombre 18. El dividim per 2, que dona 9, per 3, dona 3, i per 3 i dona 1. Després el 30. Per 2, que dona 15, per 3, que dona 5, i per 5, que dona 1. I després factoritzem el nombre 54. Per 2, que dona 27, per 3, que dona 9, per 3, que dona 3, i per 3, que dona 1. Després el descomposem. Després posem els seus divisors. Que són 1, 2, 3, 6, 9 i 18. Després de 30, que són 1, 2, 3, 5, 6, 10 i 30. I després de 54. Que són l'1, el 2, el 3, el 5, el 6, el 10... ¿Sabes que eso es normal? Que són l'1, el 2, el 3, el 6, el 9 i el 54. Després mirem els nombres comuns, que són 1, 2, 3 i 6. I ara busquem el màxim comú divisor, que serà el nombre més gran. Ja està.